En aquest vídeo farem una comparativa entre dues tarifes telefòniques. Obrim el full de càlcul, anem al mòdul 2, tenim aquí el següent full, li canviarem de nom, li posarem tarifes. D'acord. Anirem a eines, opcions, visualització, que es vegin les línies de graella. I començarem a introduir les dades. Tarifa 1. Ja estic acabant de posar les tarifes i ara posarem aquí uns minuts per veure quina de les tarifes és més convenient per nosaltres. Molt bé. Tenim aquí la tarifa 1, que té un establiment de trucada de 0,12, després té 3 minuts gratuïts i finalment a partir del quart minut hem de pagar 0,03 cada minut. I la tarifa aquesta, igual, he posat ja negreta i els alineats. Anem ara a fer els càlculs. Els 3 primers minuts seran gratuïts, només hem de pagar l'establiment de trucada. Per tant, el minut 1 serà igual a l'establiment. Com que vull una referència absoluta, hauré de posar el signe dòlar aquí entremig. Un truc és apretar a la vegada majúscules i F4. Si continuo apretant, em va mostrant totes les possibilitats. Jo vull aquesta. Enter. I ara l'únic que he de fer és copiar això en els 3 primers minuts. Aquesta segona tarifa, el mateix. Tinc 5 minuts gratuïts, només he de pagar a l'establiment de trucada. Per tant, això serà igual a l'establiment de trucada i ara si apreto majúscules i F4 diverses vegades, acabo tenint l'opció que vull. Molt bé, i aquest serà gratuït els 5 primers minuts. Anem ara a calcular la resta de minuts. Al minut 4 el que haurem de pagar serà l'establiment de trucada, que ja el tenim fix, més la multiplicació de la tarifa que val euros per minut pel número de minuts en el que estem. El problema que tenim aquí és que aquest seria el nostre primer minut, perquè al minut 4 li hem de restar els 3 minuts gratuïts. Anem a intentar-ho. Ens posem aquesta cel·la i això serà igual a l'establiment de trucada, i en majúscules F4 em poso aquí, més els euros per minut, també en majúscules F4, per, ja hauria de posar parèntesis i restar dels minuts que estem als minuts que són gratuïts. I en majúscules F4 i això tot tanca parèntesis. Molt bé, i si ho he fet bé i ara estiro cap avall això, perfecte. Anem a fer el mateix ara per l'altra tarifa. Aquí el que haurem de pagar serà igual a l'establiment de trucada més els euros per minut per la resta del minut en el que estem menys els minuts gratuïts. I tanquem parèntesi. I ara copiem aquesta fórmula fins al minut 14. I tot aquest rang d'aquí li direm que és format, números, 2 decimals. Anem ara a fer el gràfic. Agafem això de capçalera i després amb el control clicat agafarem també aquest tros d'aquí. Ens anem aquí a l'auxiliar de diagrames, li diem que voldrem de tipus X i dispersió i que només voldrem les línies. L'interval de dades ja l'hem agafat, primera fila com a etiquetes, correcte. Les sèries també les tenim bé. Anem als elements. No només voldrem línies a les Y, també voldrem línies
verticals a les X. La llegenda la voldrem a la part inferior. Aquí de títols d'aquí dalt no voldrem res, però d'aquí en els eixos voldrem a l'eix de les X posar minuts i a l'eix de les Y posarem euros. Finalitza i ara aquí estan dos decimals, clicarem aquí i li direm a números. No ho volem com el format de la font, sinó que ho voldrem només amb un decimal. Farem canvis també a l'eix de les X. L'escala li direm que volem que comenci en el minut 1 i que el màxim sigui el minut 14 i que ens mostri no cada 2 minuts, sinó de minut en minut. La línia de baix, que està en color gris, li direm que la volem amb color negre. D'acord. I aquí també posarem la línia en color negre. D'acord. Al fons, la quadrícula de fora també la volem quadrícula del color negre. I ara posarem això una miqueta més petit. Aquí, per exemple, això ho podem fer una miqueta més gran, com que no tenim títol, això una miqueta més a baix, i ara el que farem serà agafar tot això i dir-li que ho volem posar de color groc. I també volem una quadrícula per fora. I traurem les línies, opcions, OpenOffice, visualització, i que volem treure les línies de graella. Molt bé, el que es pot veure ara visualment és que en la tarifa número 2 comença amb un preu més baix, però que entre els minuts 8 i 9, degut a que té uns euros per minut de 0,06, doncs sobrepassa la tarifa número 1. Per tant, si volem parlar amb trucades de 8 minuts, escolliríem la tarifa número 2, i si volem parlar més, doncs hauríem d'escollir la tarifa número 1. Doncs res més, anem a Anomena i Desa, mòdul 2, Desa.